Rebem en este espai plató de la Fira del Llibre de València, de la 52a edició de la Fira del Llibre de València, a l'autor Manel Joan Llarinyó. Ens porta, ens presenta un llibre amb un nom interessant, A l'estiu, el sexe somriu, editat pel Petit Editor. Manel, benvingut, gràcies per vindre. Moltes gràcies per convidar-me. A l'estiu, el sexe somriu, a l'estiu fa calor... Estàs buscant-me, ja sé que estàs buscant-me la llengua, és un eufemisme. La novel·la es titulava Eivissa, a l'estiu el sexe crida el piu, però l'editor va dir, home, home, encara que siga una novel·la eròtica, podríem rebaixar un poquet? Dic, va, eufemisme, a l'estiu el sexe somriu? No... Bueno, ja ens està donant unes claus. Sí. Pues explica'ns, Manel, què contes en esta novel·la. Faré un poc l'esquema. Mira, va de tres matrimonis. Tres matrimonis, fica-li de 35-40 anys, parla dels homes. Un és dentista en l'hospital comarcal, l'altre és analista i l'altre és el tresorer. És tresorer de l'hospital i del partit que governa. I les seues dones, una és dissenyadora, però en excedència, una altra és catedràtica de grec i la tercera té una botiga d'articles esportius, però també de pròtesis, de vibradors, etc, etc. Bé, el tema arranca, la novel·la arranca d'una mancança, i la mancança és que ells tres estan en la millor edat, 35-40 anys, tenen diners, es cuiden, juguen al tennis, estan molt bé, tots, sis estan molt bé, excepte la professora de grec que no es cuida. Té un cos que no sabem com és, perquè com sempre du uns jerseis que no ho sabem, però té un cos potent. Bé, el tema està que ells tres tenen molt de desig sexual i en canvi les tres dones passen d'ells absolutament, però absolutament no tenen mai ganes de lliurar-se a l'activitat sexual i ells tres estan desesperats. Estan desesperats i cadascú se ho munta com pot. El dentista, diguem que té un amant, la cuinera de l'hospital, l'analista un dia intenta... La novel·la és eròtica, però de riure. I a més té dues parts. Una part primera, que és la que intenta ara explicar, que és més realista, que va del tema eixe, del tema etern. O que es diu que l'home té més desig que la dona, que després resulta que és mentida moltes vegades i el dia que la dona diu ahir vaig, l'home no la pot seguir, evidentment. Bé, doncs... Diguem que el segon intenta anar un dia a un puticlub, el romaní, però ahir en la novel·la hi ha el romaní i el sumum, que ja estan tancats perquè la crisi està acabant en la indústria aquesta del sexe venal. Però, en fi, la novel·la és eròtica, però no és un erotisme desagradable. És un erotisme de riure, un erotisme de desig, un erotisme amorós i un erotisme que pega, que es capgira tot en el moment que un estiu se'n va a Eivissa, que és la segona part. La primera passa entre Alzira, Cullera, que és on estiuegen els altres estius, i València. I la segona part se'n va a Eivissa, és tres matrimonis, i ahir ja la cosa comença a canviar. Diguem que ja s'acaben les regles, no s'acaba absolutament tot. Sí. Doncs d'això va el tema. Ja ho he dit, una novel·la que n'hi ha molt, hi ha més personatges, perquè són els sis principals, però, per exemple, hi ha tres bessonetes que tenen 17 anys, que són les trigèmines, que són un capritx de la natura, tenen totes les virtuts, però tenen una malaltia, que és l'al·lèrgia. Al·lèrgia a anar vestides, i sempre van nues. Van sempre nues, són idèntiques, excepte en el parrusset, que cadascuna el porta, un el porta turquesa, l'altre de color rosa, l'altre de color blau pastel, blau clar... En fi, i un ximpancé, però un ximpancé que pronte serà humà, perquè està la teoria que nosaltres venim dels monos... És una evolució acceleradíssima, no? Sí, no, ell no immediatament, però ell, el ximpancé, toca música, entén perfectament uns quants idiomes, etc. I ja el dic que la segona part és molt de riure. Pareixen polítics actuals, també, de riure, però sempre siga, mira, per entendre'ls. Tom Sharp, la segona part és un Tom Sharp, un Apolliner, en pla bèstia, però un pla bèstia, pla Arinyó. Moltes bestieses, però que puguen, fins i tot... I damunt a Eivissa. A Eivissa, clar.
No, no, pues això és, que la platja de Cullera no es solucionava el tedi matrimonial de tot l'any, quan venia l'estiu a Cullera no el podien solucionar perquè els barandats de les finques són molt estretets, ells diuen no, no, que ens sentirà tota la finca, que tenim vergonya, i en Eivissa ja no els coneixia ningú. Ahí està. Es tracta... Havies escrit este tipus de novel·les, una novel·la eròtica, havies entrat ja? Sí. Sí, sí, sí. A veure, a mi la novel·la d'humor m'agrada molt. He fet novel·la policiaca també i encara en faig, però es pot dir que...